Eh? Sembla que torna a sortir el sol. No parece tan ser, Però no va faltar ni cap malaltia d'aquestes. Aquí apareix l'any en què es va fundar aquest mas, en què es va construir. El 1769, tal com havíem dit. Finalment ho hem trobat. Finalment hem de trobar. Taram.
No sé, sí. He fet uns vídeos va ser farmacèutica no vol dir que sigui farmacèutica no vol dir que jo soy Ai, sí. Què et comprant? Què fas? Una foto de l'habitació? Filmant les bigues. Filmant les bigues. Ah. Cap allà a les 12 marxaré jo. Però arribaràs a temps? A les 12:39 em surt el tren. Sí, a les 12:39. Potser marxaré una mica abans. Quan marxeu vosaltres? No sé si a la tarda... Potser marxar a la tarda. No sé si a la tarda... Uh-huh.